per la lucha palmada, del programa que teniu, fem tot un repertori de cançó sud-americana. Hi ha un petit canvi, que en la quarta cançó que diu Amándote, no serà Amándote, sinó que serà Te quiero, que más o menos viene a ser lo mismo, però no igual, sí? Acabem de fer un altre cop una armada i hem demanat al Pol si ens podia acompanyar la primera peça, perquè si puc estar per dirigir. Jo us he de comentar que tot aquest repertori és un repertori que estem en mig procés, l'estem muntant perquè ens anem de viatge a Menorca la segona quincena de juliol, però bueno, es feia il·lusió poder-lo passar amb vosaltres i també fer una mica de final de curs. Així que us deixo amb la Luana i aquest repertori sud-americà.